Espero haver-ho fet una mica bé. Us dono la benvinguda a totes i a tots. Em plau saludar-vos a tots els que esteu aquí, els que esteu presents a la sala, i d'una manera ben particular voldria saludar, evidentment, a la directora general de Política Lingüística, que m'acompanya, al president de la Federació de Persones Sordes de Catalunya, que també m'acompanya, a tots els membres del Consell Social de la Llengua de Signes de Catalunya, que estan la majoria aquí presents, els membres del jurat d'aquests guardons que avui instituïm, a les autoritats, als amics, amigues, als familiars que avui ens acompanyeu. Vull fer notar també la presència del president de l'Institut d'Estudis Catalans i d'altres membres de l'Acadèmia de la Llengua de Catalunya. Ara començarem l'acte de lliurament del primer Premi de Foment de la Llengua de Signes Catalana i em plau, abans que cap altra cosa, passar-li la paraula al senyor Antonio Martínez, president de FESOCA. Senyor Martínez, té la paraula. Millor m'aixeco. Molt bona tarda a tothom. Sobretot vull agrair a totes les autoritats, al senyor conseller que ens acompanya, directora general, també he vist que ha vingut representants de la ONCE, he vingut representants de PANSCE, de l'IEC, els premiats. Abans que res, sobretot vull manifestar, no em vull estendre massa, seré molt breu, vull agrair als 3 premiats pel fet que avui per nosaltres és un dia molt important, 5 anys després d'un esdeveniment molt important, d'una lluita molt forta, però la cosa no acaba aquí, ni va començar fa 5 anys, sinó va començar fa 40 anys amb la creació de la Federació, de les associacions, del col·lectiu de persones sordes que hem anat treballant dia a dia. En referència a la llengua de signes catalana, no és un caprici per nosaltres, ha de quedar molt clar, és una necessitat, és una llengua que les persones sordes utilitzem en minoria i està en perill de que pugui desaparèixer. Hem de fer un esforç per evitar que aquesta llengua desaparegui, pel fet que és patrimoni social, lingüístic i cultural de Catalunya, com pot ser l'aranès, per exemple. La nostra llengua de signes catalana existeix per un motiu molt clar. Existeix i està gràcies a les associacions, gràcies a l'existència de les associacions, de la participació en aquestes també. És una llengua viva, és una llengua que es va moldejant en relació al contacte que anem tenint amb la nostra societat. Aquesta llengua, la llei diu que la Generalitat ha de cuidar i fomentar la nostra llengua. Nosaltres com a federació, com a la FESOCA, volem agrair algunes conselleries, com per exemple la Conselleria de Cultura, on reconec un gran esforç i una gran empenta per la LSC, i val la pena fer això, lluitar per això, crear projectes, planificar-ho des del punt de vista lingüístic, des del punt de vista legal també, i han fet una molt bona tasca fins a dia d'avui. La Conselleria d'Interior, pel fet que ens disposa d'aquests intèrprets de llengua de signes, per exemple, en situació d'emergències, ens dona aquestes facilitats, ens facilita aquests recursos, que és molt interessant des del punt de vista dels cossos de seguretat, els Mossos d'Esquadra. La llengua de signes ha anat en augment en la seva utilització. La Conselleria d'Ocupació, per promoure l'accessibilitat de la LSC i per trobar aquest tipus per trobar feina al nostre col·lectiu, ja que les dades, les xifres de l'atur són molt greus a dia d'ahir. És una situació molt dura per tots nosaltres. També molt important la Conselleria de Sanitat des del punt de vista hospitalari, els diferents hospitals també, moltes persones sordes, sobretot la gent gran, sovint per la nit que té alguna urgència i ha d'anar, per exemple, que l'atenguin. Moltes vegades aquí la comunicació es creen problemes,
el tema del tractament, de la medicació que han de prendre, es poden crear confusions. Doncs gràcies a aquesta conselleria, la Conselleria de Sanitat està més vinculada en aquest àmbit i estem treballant per garantitzar i per eliminar aquestes barreres de comunicació. I per últim, em sap molt de greu dir-ho, però ho vull manifestar avui pel fet de que la societat ho ha de saber, i és que la Conselleria d'Ensenyament encara no ha fet el suficient, i des d'aquí públicament demano que aquest departament s'involucri, s'impliqui més en la llengua de signes catalana. És una llei, tenim una llei, els joves sords han d'accedir al seu currículum, a la seva formació, als seus continguts generals pel seu futur. Sisplau, demano des d'aquí públicament en aquesta conselleria que es responsabilitzi i afronti el benestar del futur del nostre jovent. Per finalitzar, també m'agradaria demanar al senyor conseller un favor, també és en referència a la Televisió de Catalunya, que es pugui difondre més la nostra llengua, la llengua de signes catalana, documentals, telenotícies, programació. Demanem que pugui augmentar la presència d'aquesta llengua des d'aquest punt de vista més cultural. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies per les seves paraules. Ara és el senyor Josep Maria Segimon, president de la plataforma Llengua de Signes Catalana Ara, que va impulsar la llei de l'any 2012 de la llengua de signes catalana. Ell té la paraula. Jo he crescut en un ambient de persones sordes. Els meus pares eren sords, jo també. Som una família de moltes persones sordes. I per a mi el primer regal que m'han donat els meus pares és el fet de ser sord, aquest silenci, aquesta ausència de sons. El transcurs de la meva vida ha sigut sempre gràcies a la llengua de signes catalana. Ha estat la primera llengua que he tingut, i la segona el castellà, per l'època que m'ha tocat viure. Estava prohibit fer servir el català i ara estic intentant fer servir el català. I una quarta, una tercera, ja veurem. Soc una persona molt lluitadora, pro llengua de signes, potser gairebé un terrorista de la llengua de signes. Soc un lluitador sempre per als drets de les persones que fem servir la llengua de signes. Diàleg, sí, defensar, lògicament, Catalunya i la seva llengua, i un bilingüisme, diguem-ne, actiu, de llengua de signes i també de català. La història de la plataforma Llengua de Signes Catalana Ara va començar al 1994, quan s'havia aprovat aquesta proposta no de llei, aquesta importància de la llengua de signes catalana. No era un reconeixement de la llengua de signes catalana, però havia estat un primer pas molt important fins a l'any més o menys 2004, que un grup de persones sordes i també oïdores, usuàries de llengua de signes catalana, havien vist aquesta necessitat d'un moviment i havien pensat en crear una mena d'entitat, una plataforma. Quan se començava a preparar la llei de llengua de signes espanyola, encara no hi havia res, només de llengua de signes espanyola. I hem aconseguit en aquest moment que es fiquessi també la llengua de signes catalana i l'espanyola en aquella llei. I ara, a l'època aquí de Maragall, a l'Estatut, el famós Estatut de Catalunya, la plataforma també continuava treballant en aquest moment per aconseguir la incorporació del 50.6, en aquest punt famós, a l'article 50.6 que reconeixia el dret de fer servir la llengua de signes catalana. A l'Estatut també es parlava d'un desplegament i s'esmentava una llei que s'hauria de preparar. No havia estat una tasca molt fàcil, però finalment s'aconseguia aquest reconeixement que ara celebrem, commemorem 5 anys d'aquest reconeixement.
Com deia l'Antonio, estem preocupats pel sector, per l'àmbit educatiu. Hi ha molts alumnes i alumnes sords que estan patint no per problemes seus mentals, sinó per problemes d'absència de comunicació. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bé, moltes gràcies també per les seves paraules. Ara li passaré la paraula a la senyora Marta Xirinacs, secretària del jurat, que llegirà l'acte de lliurament de les 3 categories del primer Premi de Foment de la Llengua de Signes Catalana. Bé, el jurat, reunit el dia 25 de maig de 2015, prèvia deliberació, ha decidit atorgar el primer Premi de Foment de la Llengua de Signes Catalana en la categoria de persona signant en aquesta llengua al senyor Joan Frigola Masclans per la seva trajectòria en el foment de la llengua de signes catalana. Joan Frigola Masclans va néixer a Barcelona el 1934. Va ser el primer professor de llengua de signes catalana, activitat que des de l'any 1978 va exercir sense interrupció durant 30 anys. És coautor del primer manual per aprendre la llengua de signes catalana, editat l'any 1987. Avui encara és una obra considerada de referència bàsica. El 1996 va fundar la primera associació de professors de llengua de signes catalana. Recull el guardó el senyor Joan Frigola Masclans. Jo de vegades quan faig servir la llengua de signes és impossible que no faci cap so amb la meva veu. La veritat és que aquests sons no valdrien per als micròfons, sonarien una mica estranys, i només transmetre la meva emoció després que ja l'any passat que he rebut el premi com a primer professor de llengua de signes catalana. Ara un altre premi del foment de la llengua de signes catalana i la veritat és que més que tot això gairebé és impossible. És difícil transmetre a tota la sala la meva emoció, estic molt emocionat i pot ser que faci errades parlant massa. Així que només que moltes gràcies a tothom, a totes les persones sordes. Moltes gràcies. El jurat, reunit el 25 de maig de 2015, prèvia deliberació, ha decidit atorgar el primer Premi de Foment de la Llengua de Signes Catalana en la categoria d'entitat destacada en el foment de la llengua de signes catalana a l'Escola Tres Pins de Barcelona. L'Escola Tres Pins de Barcelona va ser fundada l'any 1990. És hereva de l'antiga Escola Municipal de Sords Muts i continuadora de la primera escola per persones sordes de Barcelona que es va iniciar l'any 1800. L'Escola Tres Pins és una escola pública municipal d'educació infantil i primària. L'objectiu és la normalització de l'educació especial i l'establiment d'un model d'integració dels infants sords en l'escola ordinària. Recull el guardó el senyor Aureli Corral, director de l'Escola Tres Pins. Gràcies. Gràcies al jurat per atorgar aquest reconeixement en la primera edició de la promoció de la llengua de signes i gràcies a la conselleria en nom de l'equip, dels mestres, de les logopedes del CREDAC, dels monitors, de tot el personal actual i anterior que ha participat en el desenvolupament d'aquest projecte.
en l'explicació, és una disculpa perquè si no després m'ho retrauran. L'Escola Tres Pins té uns pocs anys més. Cap als anys 90 és quan comencem a desenvolupar els primers moments de desenvolupament del projecte bilingüe. Gràcies per desenvolupar iniciatives per a la promoció de la llengua de signes. Per a nosaltres la llengua de signes és un eix fonamental per a la continuïtat del projecte bilingüe de Tres Pins, que juntament amb l'educació conjunta ens permet, com deien abans, oferir en un entorn ordinari i normalitzat als alumnes sords que opten per aquesta modalitat que puguin seguir la seva trajectòria educativa com els seus companys. Desenvolupar aquest projecte, el projecte bilingüe de Tres Pins, i parlo del projecte bilingüe de Tres Pins perquè té certes singularitats en relació al concepte de projecte bilingüe, doncs deia que el projecte bilingüe es va iniciar com a tal a començament dels 90 i ha requerit l'esforç, l'esforç i complicitat de moltes persones, també de les famílies, dels alumnes i d'altres instàncies, tot i que també he de dir que hem trobat alguna incomprensió i ja s'han manifestat algunes amb una mica més de vehemència. Probablement no és el moment de la reivindicació, però tampoc hem de deixar de dir algunes qüestions relacionades. Per això torno a donar les gràcies i desitgem que el reconeixement que rebem ara serveixi per enfortir el futur del projecte bilingüe de Tres Pins, sobretot en dos aspectes claus. Un, tot allò que té a veure amb la incorporació de personal en les noves generacions que s'han d'anar incorporant amb la formació adequada per poder desenvolupar aquest projecte i permetre la seva continuïtat. I els alumnes, matèria sense la qual l'Escola Tres Pins deixa de tenir sentit. Els alumnes sords han de poder tenir la informació, els mecanismes necessaris per entendre la importància que per al seu desenvolupament té la llengua de signes. Moltes gràcies i bona tarda. El jurat, reunit el dia 25 de maig de 2015, prèvia deliberació, ha decidit atorgar el primer premi de foment de la llengua de signes catalana a la categoria d'iniciativa o projecte de foment de la llengua de signes catalana a Web Visual TV. Aquesta televisió és única a l'estat espanyol i fomenta la difusió i la normalització de la llengua de signes catalana de manera atractiva, visual i comunicativa. Recull el guardó el senyor Albert Caselles, coordinador de Web Visual TV. Bona tarda a tothom. Doncs aquest premi... Perdó, se m'oblidava, sí, que tampoc hi parlaré. Perdoneu. Doncs aquest premi és per tota la comunitat sorda catalana, és per tots vosaltres, això, perquè formeu part d'aquesta societat catalana. Vull agrair també a la Federació de Persones Sordes per l'empenta que la promoció i l'accessibilitat a la cultura per defendre conjuntament amb la llengua de signes catalana i que la pugui veure tota la societat. També vull donar les gràcies al meu equip de treball, als meus equips que portem tants d'anys un al costat de l'altre, ens esforcem cada dia, lluitem per poder continuar i per lluitar per la nostra llengua, per la nostra web i per donar accés a la informació i que arribi a totes les persones que utilitzen la LSC. És important per difondre la nostra llengua catalana i per poder-la conservar i cuidar, perquè és la nostra. Forma part, és el nostre patrimoni cultural.
Recordo fa 5 anys, justament sí, fa ben bé 5 anys, quan vam anar al Parlament de Catalunya, jo hi era allà present en l'aprovació del reconeixement de la llengua de signes catalana i la veritat és que va ser un dia molt emocionant per mi i per tots nosaltres, per tot el col·lectiu de persones sordes. Ho vam celebrar com no ho havíem fet mai. Ja han passat 5 anys i encara sincerament estic preocupat perquè veiem que la llengua està minvant, no sabem ben bé, no podem mirar cap a un altre costat, hem de veure i hem de demanar a les administracions públiques que facin una ullada a la nostra llengua, que se'n recordin que existeix aquí, que la tenim aquí, que nosaltres la treballem, que nosaltres la usem a la nostra plana web. Hem viscut èpoques meravelloses, hem viscut èpoques dolentes, però reconec que la que estem ara és de les pitjors que hem patit. Hem de continuar lluitant, hem de mirar amb optimisme, hem de mirar amb positivisme i jo demano que a partir d'ara tots, des del punt de vista polític, a tota Catalunya, hi hagi més atenció cap a la LSC, que demostrin aquest esforç, aquesta predisposició i voluntat per poder vetllar per ella, formar, cuidar-la i que sigui un recurs de comunicació com qualsevol altre. Empreses, institucions, entitats, des del punt de l'àmbit de l'audiovisual, públics o privades, també a partir d'ara haurien de treballar en col·laboració amb nosaltres, amb el nostre equip, compartir experiències, recolzar-nos els uns als altres perquè pugui difondre's aquesta llengua més. Moltíssimes gràcies per tot. Ara donarem pas a la projecció d'un extracte del document Amb les mans de la Universitat de Vic, dirigit per Jordi Serrat, professor de la Facultat d'Empresa i Comunicació de la Universitat de Vic, i Guillem Carles, periodista de Sord Press, sobre la comunitat sorda de Catalunya a partir d'entrevistes a persones sordes signants. Endavant el vídeo. No fa gaire anys, la llengua de signes era encara una raresa per molta gent. Ho sap bé en Guillem Carles, periodista que recopila molta documentació del moviment sord català. En Guillem, que va perdre l'oïda als 3 anys per una meningitis, recorda el menyspreu de quan era jove i infant. Abans, les persones sordes no podien cobrar les herències ni tan sols signar la legítima. Se'ls considerava subnormals. L'estigma ha perseguit els sords històricament. L'any 1880, el Congrés d'Educadors celebrat a Milà va prohibir la llengua de signes a l'ensenyament amb una resolució de forta influència internacional. Fins a l'últim quart del segle XX, a Catalunya encara estava estesa la idea que la llengua de signes era només mímica sense sentit i estava mal vista socialment. Sempre ens havien dit que la llengua de signes tenia un estatus inferior perquè socialment no era una llengua vàlida i que era més important parlar. Tres anys després de la mort de Franco, a tot Espanya van imitar-nos els catalans. Es van crear federacions de sords a cada una de les autonomies, però la primera de totes va ser aquí, a Catalunya. Les principals conquestes del moviment sord català no han arribat fins a la democràcia. L'any 1979 es va fundar la FASOCA. 30 anys després, el 26 de maig del 2010, el Parlament de Catalunya va aprovar per unanimitat la Llei de la Llengua de Signes catalana, que protegeix l'idioma propi dels sords com un patrimoni del país. Una llengua que compta amb una gramàtica i que té uns 30.000 usuaris entre persones sordes, familiars, intèrprets i estudiants que l'aprenen. Fa molts anys que treballo de joier i també, a més, faig d'intèrpret des de fa temps. Ara interpreto les rodes de premsa del Consell Executiu de la Generalitat per un periodista sord, en Guillem Carles. Tots dos coincideixen cada setmana a la roda de premsa del Consell Executiu de la Generalitat. En Guillem Carles té un espai reservat a la sala i sol fer preguntes a través de l'intèrpret als consellers del govern català. Com a informador acreditat ha seguit de prop amb molts dirigents polítics del país.
La relació amb la política és, a més, necessària per exigir que la informació sigui accessible en tots els àmbits. És important que s'investigui la llengua de signes i que en els equips de recerca els investigadors col·laborin amb persones sordes. De fet, els grups de recerca haurien d'estar integrats per oïdors i sords, treballant tots junts. En Josep Maria Segimon té avui una neboda implantada. Les noves generacions estan obertes als nous avenços audioprotèsics, sense oblidar el valor cultural de cohesió social i comunicatiu de la llengua de signes reconegut pel món científic en general. Tota llengua és un tresor. És una eina de comunicació que marca la identitat de cadascú i reflecteix la particular mirada que tots tenim del nostre entorn. Bé, doncs moltíssimes gràcies per totes les intervencions que hem escoltat. El senyor Antonio Martínez ens deia no és un caprici, és un dret, és una necessitat. I el senyor Josep Maria Segimon ens deia és una lluita. I totes les coses que s'han dit són veritat. És un dret, és una necessitat i és una lluita. Una lluita que ha tingut en els últims anys fites molt importants, molt significatives. L'any 2006, amb l'Estatut de Catalunya, on per primer cop s'esmenta amb noms i cognoms la llengua de signes catalana, en el seu article 50.6. Els poders públics han de garantir l'ús de la llengua de signes catalana, que ha de ser objecte d'ensenyament, protecció i respecte. Una mica després, l'any 2010, s'aprova la llei, el Parlament de Catalunya aprova amb la votació del ple la nova llei de llengua de signes catalana. I al febrer del 2013 constituïm el Consell Social de la Llengua de Signes Catalana, adscrit a la Direcció General de Política Lingüística del Departament de Cultura, com un òrgan de dinamització en l'àmbit acadèmic, social, comunicatiu i administratiu de la llengua de signes catalana, amb les funcions d'estudiar les qüestions relacionades amb el foment i la difusió de la llengua de signes, assessorar el govern sobre els mitjans per complir els objectius de la llei, avaluar els objectius i els resultats de les actuacions relatives a aquesta llengua i treballar conjuntament des d'aleshores tots els departaments de la Generalitat, les entitats i les entitats cíviques que despleguen el suport a la llengua de signes. És en aquest entorn de treball conjunt que hem volgut crear aquest guardó oficial amb el mateix rang que tenen altres premis oficials per a les llengües pròpies de Catalunya. La llengua de signes té un guardó del mateix rang que tenen la llengua catalana amb els Premis Pompeu Fabra i també l'occità aranès amb els Premis Robert Lafont. Un signe més de normalitat, de voluntat de normalitat absoluta, d'ús normal de la llengua de signes. El premi s'inscriu, doncs, en aquesta voluntat de normalitat que la llengua de signes ha d'assolir gradualment, però amb rapidesa, plenament, conscients que al darrere de la llengua el que hi ha són persones que tenen tot el dret a expressar amb absoluta normalitat els seus sentiments, els seus coneixements, la seva cultura, la seva creativitat, la seva literatura, és a dir, totes aquelles coses que les llengües justament serveixen per expressar. Hem fet una feina conjunta entre entitats, universitats, administracions, l'Institut d'Estudis Catalans i les associacions de defensa i suport de la llengua de signes. La nostra voluntat és de continuar avançant amb tots els elements de continuïtat, amb tots els elements de normalitat, per tal que el marc legal sigui el més favorable possible,
l'impuls administratiu i polític sigui el més sòlid possible, la recerca científica sigui també significativa i que finalment tot plegat ens permeti l'establiment d'una gramàtica, d'uns diccionaris normatius i de totes les eines de difusió i conscienciació social que una llengua necessita. És ben cert que els ritmes i els temps que estem utilitzant no sempre són els que desitjaríem, però crec que el que puc manifestar és la nostra voluntat, la voluntat del Govern de Catalunya i meva com a conseller, i us expresso també l'expressa voluntat del president del país, perquè res no ens aturi en el rumb marcat. Avui aquest acte de lliurament de la primera edició dels premis són una mostra d'aquesta voluntat. És un missatge de normalitat i un reconeixement a les persones i entitats que avui guardonem directament. També amb aquest reconeixement honorarem i recordem totes les persones que al llarg de la història, llunyana i recent, han treballat per arribar on som i de les quals hem de ser dignes continuadors perquè són un bon indicador de la qualitat democràtica, social i cultural de Catalunya. Voldria expressar l'enhorabona a Juan Frigola pels anys de mestratge que ens ha permès atorgar el valor que té la llengua de signes catalana com a llengua pròpia del país, a l'Escola Tres Pins per la seva tasca docent continuadora d'aquelles primeres escoles del 1800, i a Web Visual Televisió per la feina de portar les notícies i la informació a les persones sordes. A tots ells, l'enhorabona. L'enhorabona per l'exemple i per ensenyar-nos a superar les barreres de comunicació i la incomprensió que sovint encara s'expressen davant de realitats com les que viuen les persones sordes. Avui hem fet un pas endavant per a la comunitat de persones que usen aquesta llengua, però també pels qui no la utilitzen, perquè en tinguin consciència. Ratifiquem la convicció que més enllà del català, del castellà i de l'aranès, tenim una llengua per conèixer, per dinamitzar, que és la llengua de signes catalana, que permet viure millor i de manera plena a un nombre significativament important de persones. Vull expressar l'agraïment a tots els que ens heu conduït fins aquí i vull expressar també el compromís del Govern amb la tasca de totes aquestes persones que avui fan possible el progrés en la seva utilització. També a totes les persones que utilitzen la llengua de signes de Catalunya, perquè seguirem fent costat, seguirem fent tot el possible per normalitzar-la, el seu ús i democratitzar-ne el seu coneixement. L'enhorabona a tots els guardonats i gràcies a tots i a totes per la vostra presència. I no voldria deixar d'agrair al Consell Social la seva feina permanent, contínua, més rere més, per tal que justament cap de nosaltres oblidi quines són les obligacions que hem decidit acollir. L'enhorabona a tots i moltíssimes gràcies.